ens prendrem la vida amb filosofia. Farem torrons amb el millor mestre xocolater i al·lucinarem amb les imatges més top de l'any. Comencem! Bona tarda, us saludem des de l'Infocap. Aquest còmic que tinc a les mans és una de les grans novetats d'aquest Nadal. Es diu El món de Sofia i explica l'aventura d'una nena de 15 anys que viatja en els temps per conèixer els grans filòsofs de la història. Es basa en una novel·la que va ser molt top fa més de 40 anys i que va servir i serveix per explicar de forma senzilla què és això de la filosofia. Doncs nosaltres avui volem dedicar l'inici del programa a parlar precisament d'això, de què és i per a què serveix la filosofia. Jo crec que la filosofia és molt important perquè aprens a pensar i a respectar els altres, perquè aprens a desenvolupar les teves idees. Pot ajudar a veure el món i la vida d'una diferent manera. I llavors ens ajuda a pensar millor. Posar-te a la pell de l'altre i fer-te preguntes a tu mateix també. És un camí que va fent altres preguntes. Ens ajuda a una pregunta a arribar més enllà i pensar més sobre aquella pregunta. A la filosofia no hi ha ni preguntes bones ni dolentes, ni respostes bones i dolentes. Investigant i fent més preguntes sobre aquella pregunta, arribaràs a la resposta. I jo crec que és molt important perquè pots aprendre molt i després t'ajudarà a seguir la vida. Doncs ja els heu sentit, parlen de pensar, d'aprendre, de fer-se preguntes i trobar respostes o no. Sembla que ho tenen prou clar. Però nosaltres hem volgut investigar una mica més i hem anat a buscar la Marina Garcés, que és una filòsofa supercrac. La Irene conversa amb ella sobre què és la filosofia. Filo ve de philein, que és un verb grec que vol dir sentir atracció cap a alguna cosa, ser amic o amiga de, i Sofia vol dir saber, saviesa, etc. Per tant, quan els grecs, perquè això és una paraula que ve de Grècia, comencen a dir som filòsofs, el que estan dient és som amics del saber, és a dir, no el posseïm. Els filòsofs són aquells que es fan conscients que mai ho sabrem tot i, per tant, el desig de saber és el que ens mou, i això vol dir filosofia. Marina, on neix la filosofia? Sempre diem que la filosofia neix a Grècia. Quan diem Grècia és la Grècia antiga, la Grècia clàssica, és a dir, ens estem situant més o menys cap al segle V abans de Crist, sobretot a les costes, que és on hi havia les ciutats comercials gregues, i molt especialment a Atenes, en un moment donat. Per tant, estem parlant d'un món molt petit, però on hi havia molt de moviment. El per què és la pregunta filosòfica per excel·lència? Sí, el per què és com la manera estrella de posar-ho tot cap per avall, això que dèiem de poder qüestionar les coses. Més enllà dels perquès, a mi hi ha una manera de preguntar que trobo que és molt pròpia de la filosofia i que encara m'agrada més, que és la pregunta i tu com ho saps, això? Aquest inconformisme, aquest desig, no només de saber en el sentit d'acumular coneixement, que això no és filosofia, sinó de posar-lo, de donar-li la volta, de posar-lo en qüestió i de no resignar-se amb uns límits. Per tant, aquest poder de qüestionar, tu per què dius el que dius, des d'on ho dius, quins pressupòsits tens, què t'ho fa dir. Tu has preguntat, podria ser d'una altra manera, això és fer preguntes. Hi ha un punt que ja comença a haver-hi aquesta vergonya social de si dic segons què em miraran estrany. Hem de prendre cura que aquesta censura no creixi entre nosaltres. Per tant, jo crec molt també en les maneres com culturalment hem acompanyat aquestes preguntes. I això ho fa la filosofia escrita com a llibres de filosofia, però també ho fa el teatre, també ho fa la música, també ho fa la conversa, també ho fa el joc, també ho fa l'humor. I tots aquests són espais on penso que s'han de cultivar totes aquestes preguntes sense cap por. Doncs moltes gràcies, Marina. Un plaer que passis per l'Infocap. Doncs per acabar aquest bloc sobre filosofia, hem acompanyat nenes i nens de 9 escoles de les comarques barcelonines que formen part de la xarxa Filoescoles i han treballat un concepte que tots perseguim a la vida, la felicitat. Els escoltem.
la felicitat són moments, no és o ets feliç o no ho ets. Són moments que cadascú vol buscar. Crec que la felicitat és estar bé amb un mateix i amb el teu voltant. Estar bé mentalment, físicament. Sí que cal per tenir una vida bona, per si ets feliç, penses les coses millor. Nosaltres hem triat família, estimar, llibertat, alegria, cor, amistat, festa, calma i compartir, perquè aquestes són les coses que a nosaltres ens fan feliços. També hi ha moments de tristesa que et fan estar encara més feliç després. Si sempre fóssim feliços, al final no ho disfrutaríem. Si estic trista, doncs no ho amago, sinó ho demostro que estic trista i així els meus amics i la meva família em poden ajudar a estar més feliç. Ningú no és feliç sempre. La felicitat depèn de nosaltres mateixos i dels altres. Si els altres t'ajuden, serà molt més fàcil. No et pots quedar creuat de braços pensant «Ai no, ara estic trist, que em vingui la felicitat». O sigui, tu tens que fer que tu siguis feliç. La majoria depèn de tu. Vosaltres creieu que la felicitat es pot comprar? No. No es pot comprar, però si compres una cosa potser tens felicitat. Però tu no pagues perquè et doni felicitat, sinó si tu tens, pots tenir felicitat. Si tu vols ser feliç, tu tens que creure i tens que intentar buscar la felicitat. Perquè si la busques, t'arribarà en algun moment. Jo us haig de dir una cosa, no deixeu mai de... Mai. Si tu no col·labores a ser feliç, òbviament no seràs feliç. Doncs això ja és un pas molt important, que posem moltes ganes